Bé, doncs ara farem una peça popular, tradicional d'aquí, però potser no la més coneguda. És una peça que el títol el deia Rodes, i en una organització de Andrés Cervera, aquest pedagog, que ens ha deixat tantes i tantes organitzacions de cançons, tant nadales com cançons populars catalanes, doncs us farem aquesta versió del Andrés Rodes, perquè aquesta és una lletra una mica més pare de la fugida d'Egipte, de Josep i Maria, llavors no és tant ai, el nen Josep i això. El nen Josep també hi surt, eh? Però tot acaba bé. El rei Herodes.
vorrei già far cuore la partecipazione della società che l'ha lì, in solitario, che tutti hanno andato. Gostaria preparata una peça que també vam decidir així sobre la marxa, que ens venia de vostè, els hi vaig proposar, i faci que sí, tampoc sabien el que els hi venia a sobre, però bueno, ara ja ho saben, ens hem coneixent, també és el segon any, malauradament i afortunadament és el segon any. Aquestes dates sempre hi ha aquest sentiment de contradicció, perquè vulguis que no tenim present l'anterior mestre, és l'Àlex Cabré, que ens va deixar de forma sobtada, del qual jo, doncs, tot l'honor vaig agafar el relleu. I és per això que aquesta peça que farem ara li volem dedicar a ell i a tota la seva família, estan presents. I és una peça que vam decidir perquè ens vam assabentar que era, diguéssim, la banda sonora de la Marató d'aquest any. Nosaltres ens hi sumem a la Marató i en el record de l'Àlex cantant-vos aquest Aleluia del Leonard Cohen, que ens acompanyarà també l'Adrià en el piano. Gràcies i no marxeu, perquè després d'aquesta peça hi ha el cant comú i tots.
Pelos governadores, bem ligados, bonitos, simpatias, todos trabalhados, a primeira campo e a Débora Lando, além de Júlio.